Ara t'explico perquè una mica surrealista. A veure, què va passar? Explica'ns. Des del meu punt de vista, vale? Això va ser el dia 27. Sí, però tirem uns dies enrere, que va ser... A mi m'envien un missatge de Twitter de hola, nos gusta mucho tu contenido. Vol dir que t'han vist el Tot es mou? Segurament que sí, parlant de IM Academy, i que era aquella criptosecta, no?, que vam estar parlant de... Bueno, que utilitzava una mica el tema de les criptomonedes per atraure persones. Després hi havia tot el tema piramidal, que ara està sent investigat per la policia, hi ha hagut 8 detencions. Bueno, aquest era la sèrie de reportatges que jo vaig fer. I ells em van contactar i mira, ens estan confonent amb IM Academy, nosaltres no som IM Academy, els mitjans diuen, no?, que som el mateix, vine a tu, t'obrim les portes i fes un reportatge de nosaltres. I clar, dic, amb aquesta invitació dic, no diré que no. Clar, jo em començo a mirar què és exactament Mundo Cripto i es ven com una formació financera. Una formació en criptomonedes i blockchain, sobretot. Sí. Clar, jo quan començo a mirar els temes aquests, penso, jo consumiria aquesta formació? Clar, jo entro a la seva pàgina web i el primer que veig és que, si la formació és tan important, no hi ha un currículum. O sigui, tu quan entres a una universitat vols veure l'índex, no?, que és algú principal, si parlem d'una formació. Després hi havia tot de claims, que a mi ja em semblen sempre preocupants, que és la mejor formación del mundo, somos la mejor empresa del mundo. També la figura del... Vendre's es venen bé. Clar. I dic, hòstia, o sigui, que es venen més ells pràcticament que la formació que fan, no? Després, la imatge del Mani Tawani, que ara parlem d'ell, que és el gran guru que tenen allà, també per tot arreu, la seva imatge, el mejor inversor en criptomonedes del mundo. Que tot això ja eren coses, claims, que a mi em semblaven ja preocupants. Després també veia molta publicitat que havien pagat per internet i tal, i dic, no entenc per què em conviden. Però bueno, jo, esclar, jo veia tot això... Però tu vas anar. Clar, dic, jo veia tot això, dic, no em sembla a mi una formació que jo consumiria, i em sembla més que venen fum que una altra cosa. Però bueno, anem i a veure què m'expliquen, no? A veure què és aquest esdeveniment. A què es deu aquest boom de les criptomonedes? El boom de les criptomonedes? Bueno, sí, a veure, la tecnologia del blockchain sí que és una tecnologia molt interessant, però al final és especulació. Molta gent va començar a invertir, el valor va pujar, i ha arribat un moment que ha baixat. Que ha baixat. Per tant... Però jo el que vull deixar clar és que, sobretot, aquesta gent no ven ni criptomoneda. O sigui, al final, ells el que venen és una formació. Vull dir, en realitat, és el tema de les criptomonedes és el de menys. Perquè la formació no és ni tan important, com et deia, perquè al final ells el que volen és que molta gent, molts clients, entrin i després si marxen és igual, però que ja hagin pagat. ¿Vale? Però anem a l'esdeveniment del 27. Sí, anem al dia 27. Metaverso, ¿vale? Metaverse Day, el dia del metaverso. El dia que, en teoria, ahir se presentaran la tecnologia del futur, ¿vale? El metaverso, mira, a més et regalaven això... No, és que el metavers, els experts diuen que això ve per quedar-se. I veurem si després d'entrar en el món metavers la gent vol tornar a la realitat. Aquí hi ha com dos vessants. La vessant del fum que et venen, ells concretament, i després la vessant real de les criptomonedes, del blockchain i tal, que són dos camins del meu punt de vista diferents. Molt bé. Ells es venen com a defensors de la tecnologia blockchain, però des del meu punt de vista no té res a veure. O sigui, les formacions que hi ha en blockchain segurament són molt vàlides i bones, i serà la tecnologia del futur, ja que tu vulguis, però ells no té res a veure. Ells és una altra cosa. I és, perquè vegis, el dia del metaverso, 8 hores, en teoria, de xarles i tal, que acabarà amb la gran presentació del metaverso, la tecnologia del futur. Mani Tawani, que és l'home aquest del que ara parlarem, ens presenta això, la tecnologia del futur, un lloc virtual on tots fliparem. Així, 8 hores de hype. Sí, i tu t'ho vas creure, tu vas sortir d'allà pensant que aquest món del metavers... Si no puc fer spoiler, de final. Jo t'ho vaig explicant pas a pas. T'ho explico pas a pas o no? Sí, sí. Clar, jo entro allà i és tot aquest hype que et deia, no? Aleshores, ja era raro perquè comencem, entrem i hi havia unes persones penjades... O sigui, et deien, si aguantes 100 segons penjat d'una barra, donem 100 euros en bitcoins. Que em semblava molt metafòric el fet que haguessis de fer equilibris per guanyar diners en bitcoins, que això sí que és educatiu i bastant realista. I després hi havia un altre tenderet d'aquests que et feien fer fotos amb... Espera, a veure si ho tinc. Clar, amb un bitllet... Has posat algun gadget? Sí, això ho vaig robar d'allà, la veritat. Clar, et feien fotos amb la gent tirant bitllets d'aquests que hi havia centenars amb una foto del fundador. Del fundador. Em sembla bastant de venedor de fum, en realitat. Tot això eren coses que a mi, des del meu punt de vista, ja no m'agradaven, no? Que em sembla... Si parles d'una formació, no pot ser que... Que hi hagi una mica de seriositat, diguem. Clar, a mi diem de què anirà el curs, no? Si parles de formació en blockchain, que és el que ells et venen, no pot ser que només parlis d'una petita vessant econòmica. Hi ha molts altres temes. Criptografia, blockchain, sociologia... Les formacions reals toquen moltes més coses que l'econòmica. Bueno, ahai. Escolta, sé que vas poder parlar amb un seguit de gent que estava en aquesta sessió del dia 27 i et van dir això. Del mundo cripto. ¿Cuánto tiempo llevas? Año y medio. Bueno, de hecho cogí un curso básico de mundo cripto hace cosa de un año. ¿Esta formación de mundo cripto cuánto costaba, por curiosidad? El bootcamp creo que costaba 400 euros o 500 euros. Pues ¿cuántos meses eran del bootcamp? Era un mes intensivo. El máster a mí me valió, bueno, a mí y a todo el mundo, excepto a los del gestor, que eran los del curso pasado, que se los regalaron, y a mí me costó 3.200 euros.
Bé, així d'entrada se'ls veu bastant integrats sí. i convençuts. Això era l'inicial esdeveniment que sí. tothom estava amb el hype pels aires. Molt perquè bé. Era ara... O sigui, ara anem, som els escollits que estem aquí, que anem a presenciar alguna cosa que serà la revolució. I tota l'estona amb aquest hype que et vaig dient. Clar, arriba el moment del que ens van ensenyar aquest metavers, no? Aleshores, sí. O sigui, hi ha un altre vídeo que arriba el moment èpic, el moment que tothom està esperant, i de cop passa això, vale? A veure. Jo vaig flipar. Hola. ¿Me habéis dejado en el metaverso solo? Yo... Uy, hola. Espera. Bueno, se ve que ha petado el wifi y ahora está apareciendo Manny Tawani en la pantalla y diciendo que lo hemos dejado solo en el metaverso. Hostia, parece una broma, ¿eh? Gira. Mira. Que hemos creado, como habéis visto, hemos sufrido algún pequeño problema de red. Després de 6 hores de hype, pràcticament... Després de 6 hores... Avui és el millor dia de la vostra vida. Avui esteu aquí, assistireu a una revolució. De cop al metaverso resulta que anava a veure un vídeo de YouTube amb 360 graus, que jo he vist vídeos d'Eufòria a YouTube que ja tenen aquesta gran revolució, i després em va fallar la wifi i vam veure la pantalla normal i surt i, hòstia, va ser ridícul. Disculpeu, clar. I... frustrant. Clar, i al final, després d'això, vam veure el veritable objectiu, no?, d'aquest esdeveniment, que era vendre la formació, que era doncs, aquesta gent que acabem de veure, dient això que val 600 euros un mes o 3.000 euros... És que com a la web... Jo vaig haver de preguntar perquè com a la web no diu res... I d'aquesta gent quanta gent paga? De tota la que hi havia ja, sí. L'esdeveniment era gratuït. Sí. Spoiler, quan algo és gratis, ningú regala res. Exacte, d'aquests, per tant, de tots els que hi van, quin percentatge aproximat acaben, creus, pagant? Sí, va ser tot tan desastrós i la gent va sortir tan decepcionada... Perquè que, si porta 5 hores... Que pocs. Jo crec que pocs. I precisament per això ara l'home va dir que no volia sortir més a mitjans i tal, i ara precisament està intentant tornar a sortir als mitjans. A mi m'ha escrit, jo li vaig demanar una entrevista, es va negar, i ara m'ha escrit de, mira, al final sí que quiero hacer la entrevista, hem quedat a Twitch dijous, ja veurem a veure si al final diu que sí o no, perquè a altres programes ha dit que no a l'últim segon. Manny Tawani, qui és Manny Tawani? Manny Tawani és el gran fundador de Mundo Crypto, que es ven com el mejor inversor del mundo en criptomonedes, pràcticament, I si mires una mica la seva història, veus que sí, que va ser un home que va tenir un cop de sort invertint en Bitcoin, quan va comprar en el seu moment i quan va pagar el pelotazo que tots vam sentir a parlar, doncs sí que va guanyar molts diners. I a partir d'aquí va començar a col·laborar amb empreses bastant qüestionables. I una d'elles precisament és Quailian. No sé si et sona, que és una de les empreses que està sent investigada per l'Audiència Nacional, que té en busca i captura dues persones que estan a Aràbia Saudí. O sigui, empreses ja bastant xungues i aquestes sí que són estafes piramidals. Aleshores, ell, amb Mundo Crypto, ara està intentant, des del meu punt de vista, netejar una mica la seva imatge. Per això va fer un esdeveniment, en teoria, més seriós que el que va fer l'any passat, que era un espectacle amb una nòria, gent fumant amb cachimba, amb aquest claim de todos os vais a hacer millonarios i tal. Aquest any ho ha canviat una mica, ho ha baixat una mica. Però... Ara ja no es faran tan milionaris. No, tu segueix dient. Vull dir, jo no us digo que esto es 100% seguro, però bueno. I una altra cosa que diu és, en plan, si la gent fa la meva formació, si traieu bones notes, jo no diu tornaré els diners, perquè òbviament utilitza aquesta gent eufemismes, però és com ganaréis más de lo que ha costado la formación. Però clar, és ganaréis, que és una cosa que fan molt els venedors de fum, que és que tu pensis que fer la seva formació excessivament cara, com 600 euros al mes o 3.000 euros als 8 mesos o el que sigui, o sigui, que aquest gast és un gast mínim, perquè en realitat t'acabaran tornant els diners. I no passa mai, òbviament. Aquest Manny Tawani podria ser un fake? Com a persona? Com a projecte. Com a persona l'hem vist, però vull dir, com a projecte, el que planteja... Bueno, hem vist una cara rara ja a la pantalla, sí. Podria ser un avatar només. Des del meu punt de vista, sí, és bastant un bluff i l'esdeveniment es va veure. O sigui, tu no pots presentar la gran revolució del segle XXI a estar-nos 5 hores matxacant amb que som els escollits per estar allà i després que falli el wifi i no hi hagi metaverso. Els del Confidencial em va fer gràcia, crec que eren, que ho van titular com... Sin wifi no hay metaverso. Sin wifi. I em va fer molta gràcia. Escolta, i el tens convidat aquest dijous i conversaràs amb ell, per tant... Ell m'ha dit que sí, jo he dit que dijous ho parlem, perquè ja m'has dit que no 200 vegades. Ja, si no cau l'entrevista, tenim ganes que ens expliquis una mica com ha anat la conversa. Jo tinc moltes preguntes a fer-li, perquè la veritat és... Mira, una cosa, el tema del wifi. Clar,
Jo no sóc expert en ciberseguretat, però el mínim que sé és que no pot ser que et diu tothom, no et connectis a una xarxa pública. I allà ens van estar animant a 7.000 persones a connectar-nos a una xarxa pública, i quan tu et connectes a una xarxa pública, l'administrador d'aquesta xarxa, que era Mundo Crypto, pot veure les teves dades. Clar, dic, potser aquí hi havia una cosa més que nosaltres pensem que és el tema de la formació i realment volien les dades per alguna cosa. Són dubtes que jo tinc, la veritat. Doncs li planteges i ens ho expliques la setmana que ve. Gràcies, Tamayo.